Bé, bona tarda. Anirem una mica ràpids, comptant que, segons la roda de premsa anterior, anem una mica mal de temps. La primera qüestió que voldria fer és qüestions, diguem-ne, de tercers. La primera és agrair a Ciutadans, Partit de la Ciutadania, el fet de que hagi fet un comunicat de condemna de l'agressió que van patir centenars de persones a València diumenge passat i, específicament, 4 diputats del Parlament de Catalunya. És l'únic partit polític que ha condemnat, tant públicament com privadament, de la qual se'ns han adreçat per a expressar la seva condemna i la seva solidaritat. I des d'aquí exigim, de nou, a Convergència i Unió, a Esquerra Republicana de Catalunya, a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, al Partit Popular i al Partit Socialista de Catalunya, PSOE, que condemni la violència que pretén impedir la llibertat d'expressió i la llibertat d'associació i d'actes públics per part de les opcions polítiques legals com es va produir a València aquest diumenge. I específicament a la molt honorable senyora presidenta d'aquest Parlament que condemni l'agressió que han sofert 4 representants del poble de Catalunya, cosa que no ha fet encara ni ella ni la mesa, formada per CiU, per Partit Socialista de Catalunya, PSOE i pel Partit Popular. I reiterar de nou l'agraïment i el reconeixement a Ciutadans, que és l'únic partit parlamentari que s'ha comportat com s'han de comportar els demòcrates en defensa de la legalitat i en defensa de les llibertats. Passant a un altre tema, també desmentir, en aquest cas, una informació que ha aparegut en Ara, per la qual, segons sembla, l'eurodiputat senyor Junqueras, que és candidat a l'alcaldia de Sant Vicenç dels Horts, manifesta que la seva llista, que és de Junts per Sant Vicenç, està Solidaritat Catalana per la Independència o persones que representen la Solidaritat Catalana per la Independència. Bé, això no és cert. Ni Solidaritat Catalana per la Independència ni persones que representen Solidaritat Catalana per la Independència estan en la llista Junts per Sant Vicenç que encapçala el senyor Oriol Junqueras. No sabem si aquesta informació prové d'ell o prové d'una altra font. En tot cas, va ser publicada pel diari Ara el dia d'ahir i la desmentim. En quant a temes d'actualitat política, és a dir, els temes que realment interessen, crec, als ciutadans, subratllar que, i hem repartit ara, que ja culmina el procés pel qual l'estat espanyol, ja secularment, ja des de principis del segle XX, i específicament en l'actualitat el PSOE i el PP, acaben a les caixes d'estalvis de Catalunya. L'any passat es va cometre l'error, això ja es veia venir, ja va ser un procés que va començar en el seu moment en la Delcia Prieto, que després va continuar Felipe González, que després va continuar Aznar, molt, sobretot en l'època que el Ministeri d'Economia estava en mans de Rodrigo Rato, i l'any 2008, quan va començar el procés de l'actual crisi, ja es veia venir el que farien. De fet, repartíem ara un article que jo vaig publicar l'any passat, fa any i mig, a l'Avui, sobre aquest tema que ja es deia Catalunya sense caixes. No per unes raons de bola de vidre, sinó perquè era previsible el que farien, aprofitar la crisi per a prendre el control de les caixes d'estalvis catalanes i posar-les i fusionar-les amb entitats espanyoles, entregar-les en mans del Banc de Bilbao Vizcaya i del Banc de Santander. Com en el seu moment, ja quan era ministre d'Economia el senyor Rato, recordaran vostès com va prendre el control l'entorn del Partit Popular Madrid del Banc de Bilbao Vizcaya sobre la base de treure del Consell d'Administració totes aquelles persones que responien a allò que es deia l'oligarquia de Neguri, és a dir, la burgesia basca espanyolista, però basca, sobre la base d'un processament de l'Audiència Nacional en funció d'uns fons de pensions, plans de pensions, que se'ls acusava que tenien una illa del Canal, en un paradís fiscal, els van fer dimitir a tots, van entregar el banc llavors a Paco González, que continua sent l'actual president, que provenia d'Argentària, banca pública privatitzada, i un cop aconseguit la presa del control del Banc de Bilbao Vizcaya Argentària, l'actual BBVA, l'Audiència Nacional va aixecar el processament i aquest judici no s'ha celebrat mai. Doncs aquest és el procés ara amb les caixes d'estalvi. El que lamentem i denunciem és que el govern de la Generalitat, el dia d'avui, hagi ja manifestat la seva impotència i que no pot fer res per impedir que les nostres caixes i, per tant, els nostres estalvis caiguin en mans de l'oligarquia espanyola. Si no pot fer-hi res respecte a això, el més digne seria que dimitís. Perquè si la gent els ha votat és perquè governin i perquè defensin Catalunya, no perquè manifestin la seva impotència.
sobretot quan, a més, aquesta manifestació d'impotència per part del portaveu del govern va doblada amb una manifestació expressa de suport fet pel seu representant al Congrés dels Diputats, el senyor Duran i Lleida, aquest dematí en Televisió Espanyola, que els recordo també que representa el govern de la Generalitat en unes determinades funcions, inclús assisteix a les reunions del Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya. En el mateix sentit, en els propers dies vindrà la retallada de les pensions. Recordem una cosa, que les pensions, si totes les cotitzacions que es paguen a Catalunya per empreses i treballadors es dediquessin a pagar les pensions dels pensionistes catalans, de jubilats, de vídues principalment, cada pensionista amb les cotitzacions actuals rebria 2.500 euros de més per persona cada any. Les pensions a Catalunya no estan en crisi, estan en crisi a Espanya i s'emporten els nostres diners per pagar als seus pensionistes, ja no en tenen prou i, en conseqüència, rebaixen també, a més de les seves, les pensions dels pensionistes catalans, quan les empreses i els treballadors catalans, insisteixo, paguen, a més creix, el nivell de pensions que estan pagant-se ara. Per tant, reclamem també del govern de la Generalitat que actuï, que recuperi els nostres diners. En els 30 dies aproximats que porta el senyor Mas com a president de la Generalitat, s'han anat ja a Espanya per no tornar 2.000 milions d'euros. A la seva vista, a la seva ciència, a la seva paciència, sense oposar-s'hi. Què pensa fer per recuperar els nostres diners? Què pensa fer per donar als nostres pensionistes allò al que tenen dret, que són les cotitzacions socials pagades a Catalunya? Què pensa fer per impedir que les caixes caiguin en mans de l'oligarquia espanyola? Què pensa fer per a que Renfe deixi de ser la gestora de les Rodalies amb els efectes que aquests dies hem vist de milers de persones bloquejades, sense poder anar al treball, sense poder anar a casa seva, per una gestió ineficient de la qual no sabem quins són els plans del govern de la Generalitat a banda de queixar-se. CiU ja no està en l'oposició, està al govern. I com a govern ha de governar. I com a govern, recordin vostès, quan insistien en el mes de desembre que no podien esperar 2 dies per la investidura i que tothom havia de votar aquella investidura i remar perquè no podien esperar 2 dies per començar a governar. Ja porten 30 dies. Què pensen fer per impedir el desgavell que suposa la entrega de les Rodalies a Renfe com a operadora? En la mateixa línia, i en quant a sanitat, recordem també una altra cosa. La despesa sanitària a Catalunya, en aquests moments, està per sota no ja de la mitjana europea, està per sota de la mitjana de l'estat espanyol. Es gasta menys per persona a Catalunya que el que està gastant-se en sanitat a Múrcia, a La Rioja, a Aragó, a Castilla i León, a totes i cadascuna de les comunitats autònomes, excepte la resta dels països catalans, Madrid i Andalusia. Tota la resta tenen una despesa sanitària per habitant superior a la catalana. I en el mateix sentit, ara hem tingut una notícia. L'estat de Baviera planteja que no vol continuar pagant tants diners per solidaritat i que vol baixar la seva aportació. L'estat de Baviera té 410.000 milions d'euros de producte interior brut i paga en solidaritat 3.500 milions d'euros. Catalunya té un PIB, la meitat, 220.000 milions d'euros, i paga 22.000, 6 vegades més. Amb la meitat de producte interior brut, Catalunya està pagant a Espanya 6 vegades més del que Baviera paga a Alemanya, a la República Federal Alemanya. En aquestes condicions, el govern de la Generalitat té com a obligació impedir que ens robin, impedir que ens continuïn robant. Si no és capaç de fer-ho, que dimiteixi. El que no s'hi val és plànyer-se, manifestar impotència, declarar que no són capaços de fer res, declarar que no hi ha res a fer. Un govern que al mes diu que no hi ha res a fer per impedir que als nostres ciutadans se'ls robi no té cap altre destí que la divisió, en la vergonya i en el deshonor. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta sobre això o qualsevol altre tema? Sí, sobre... em sembla que aquest matí, o ahir em sembla,
no sé, ara no recordo si era ahir o avui, però el diputat Uriel Bertran ha presentat un escrit dient que era el portaveu del grup mixt. Volia saber si en les converses que han tingut aquests dies amb l'altre subgrup del grup mixt, els de Ciutadans, s'ha arribat a algun tipus d'acord. Semblava el senyor Jordi Callas ens ha dit que no, i per tant si estan disposats a que sigui la mesa, per tant qui decideixi quins seran els diputats a les diferents comissions i com es repartirà el temps. A veure, m'ha semblat que el senyor Cañas té una certa confusió sobre el reglament del Parlament de Catalunya. Tal com ha quedat el reglament després d'aquesta reforma ha suposat el següent. D'entre abans i després de la reforma, Solidaritat Catalana per la Independència té ara un NIF que abans de la reforma no hauria tingut. I Ciutadans té capacitat d'iniciativa legislativa, que no tenia, i un portaveu, que no tenia, i la retribució d'un portaveu, que no tenia. Aquesta ha estat la reforma. A partir d'aquí, no s'ha modificat el reglament en quant que existeix un grup mixt. I el grup mixt té un portaveu, i el grup mixt ha de nomenar un portaveu. El grup mixt s'ha reunit i per majoria hem nomenat portaveu del grup mixt a Uriel Bertran. A més, l'article del reglament que parla d'aquesta matèria diu que tots els grups han de nomenar preceptivament un portaveu. Nosaltres complim la llei i, per tant, hem nomenat preceptivament un portaveu, que és el senyor Uriel Bertran. Aquí la mesa no té res a dir ni a fer. De la mateixa manera que no li diu al grup de Convergència i Unió si el seu portaveu ha de ser o no el senyor Jordi Turull o si els altres grups qui ha de ser el seu portaveu. És una facultat i una obligació que tenen tots els grups parlamentaris, inclòs el grup mixt. En un altre sentit, el que sí que diu ara el reglament després de la reforma és que dins del grup mixt es poden crear subgrups per a aquelles forces polítiques que s'hagin presentat a les eleccions i que aquests subgrups són els que han de dividir-se entre si allò que li correspon al grup mixt en matèria de temps d'intervenció, de presència a les comissions, de mocions, preguntes, etc. En aquest punt no hi ha acord amb Ciutadans per una raó, perquè Ciutadans pretén que la divisió sigui al 50%. Oblidant que Solidaritat té 4 diputats i Ciutadans té 3 diputats. Pretén que la divisió sigui al 50%, nosaltres entenem que tot ha de ser en la proporció 4-3, 4 setenes parts, 3 setenes parts, i després també hi ha una altra diferència. Ciutadans entén que les comissions han de ser rotatòries, és a dir, que durant 2 anys estigui un i durant 2 anys estigui l'altre. A banda de la diferència en quant al còmput, 4/3 o 50%, la nostra diferència aquí també entenem que pel bon funcionament de la cambra i dels grups és millor que el que se'n faci càrrec d'una comissió ho sigui per tota la legislatura. I per tant que de les 21 comissions s'hi atribueixen entre Ciutadans i Solidaritat, en proporció de 12 Solidaritat, 9 Ciutadans. El sistema d'elecció estem d'acord, és a dir, nosaltres elegiríem la primera, ells la segona, nosaltres la tercera, ells la quarta, així successivament, i distingint entre les legislatives i les no legislatives en 2 torns diferents, però el que no estem d'acord és, primer, que sigui el 50% les comissions, entenem que som 4 diputats, ells són 3, i les lleis estan per complir-se, i ho diu expressament a més el reglament del Parlament quan diu que se distribuiran proporcionalment i també diu en funció del nombre de diputats. I la segona, i aquesta ja és una qüestió de criteri, que entenem que és millor que hi hagi que qui se'n faci càrrec de la comissió que sigui i estigui durant tota la legislatura i no n'hi hagi torns de mesos o d'anys d'estar en una o altra. Aquesta segona sí que és una qüestió, diguem-ne, de criteri en la qual ja decidirà la mesa. Perquè en aquest punt sí que és la mesa la que ha de decidir si n'hi ha desacord, tant en quin és el criteri de repartiment. També les preguntes, també seria la mateixa qüestió, les preguntes al govern, les preguntes als consellers en els plenaris, les resolucions. També la nostra proposta és que n'hi hagi, diguem-ne, nosaltres diguem 4, ells 3, 4, 3, així successivament, ells entenen que és el 50%, per tant 3-3. D'aquestes qüestions són les que haurà de decidir la mesa. Però no més d'aquestes qüestions. Insisteixo, el nomenament de portaveu del grup mixt no és competència de la mesa, és competència del grup mixt. I en el grup mixt hi ha una majoria de 4 que ha decidit nomenar a Uriel Bertran. Article que no s'ha modificat per la recent reforma. La reforma, l'única cosa que ha fet és donar a Ciutadans capacitat d'iniciativa legislativa, tenir un portaveu, tenir un representant de la Junta de Portaveus, que és el que diu exactament, i tenir els diners que correspon a tenir un representant de la Junta de Portaveus, cosa que no tenia. I el que ens ha donat a nosaltres és la possibilitat de tenir un NIF propi. Perquè la capacitat d'iniciativa legislativa, portaveu
i la retribució de portaveu ja la teníem abans de la reforma del reglament. S'haurà de preguntar llavors a Convergència i Unió, que és el que té la majoria en la mesa, i el PP i el Partit Socialista, perquè quan a Ciutadans no li agrada la llei, canvien la llei en benefici de Ciutadans. Del grup mixt. Com el portaveu del grup de CiU, depèn del grup de CiU, com el de socialistes dels socialistes. Això és l'article, si no recordo malament, l'article 22 del reglament. No faci molt de cas ara, perquè estic parlant de memòria, en el qual diu que tots els grups han de nomenar preceptivament un portaveu, que és el que s'integra a la Junta de Portaveus. Els subgrups, en la reforma que han fet ara, no tenen portaveu. El que tenen és un representant que assisteix a la Junta de Portaveus. És el que diu l'article. El portaveu li correspon a cada un dels grups, entre ells al grup mixt. I aquí no... Bé, seria la mateixa raó per què el grup de CiU ha nomenat el senyor Turull portaveu. Perquè el grup de CiU s'ha reunit i ha decidit nomenar el senyor Turull. I així successivament cada grup de la cambra. No. Sí, però es van negar. Ells van entendre que un cop reformat el reglament no tocava nomenar el grup mixt, un portaveu del grup mixt, perquè la voluntat política o l'esperit de la norma doncs aconsellava que no. Jo aleshores, que soc qui va reunir amb ells, els vaig manifestar que bé, que la norma deia preceptivament s'ha de nomenar, ells llavors van dir no nomenar-lo si no és que la mesa demana, com és que no ho nomenat, compliu la llei, els van contestar que clar, que nosaltres complim la llei d'antuvi, no esperem que l'autoritat competent es reclami complir la llei per complir-la, i que per tant es reuníem per a nomenar portaveu del grup mixt, cosa a la que ells es van negar. El portaveu del grup mixt no. No ho diu això el reglament. El reglament és taxatiu i diu què és el que correspon dividir i determinar entre els subgrups i la mesa en el cas que no n'hi hagi acord. I les coses que diu que s'han de determinar, entre elles no està el nomenament del portaveu del grup mixt. No ho diu. Per tant, el grup mixt es reuneix i pren les seves decisions per majoria com qualsevol altre grup. Hi ha una cosa més en aquesta matèria, i és que, esclar, nosaltres aquí el que estem fent és aplicar la llei. Perquè també podríem fer una altra cosa. Tal com han fet la reforma, insisteixo que aquesta reforma l'ha fet Convergència i Unió, que és el que té majoria a la mesa, el Partit Socialista i el Partit Popular. Com que nosaltres no podíem tenir NIF sense una petita reforma que ho especifiqués, i en conseqüència els treballadors del grup parlamentari de Solidaritat no podien estar donats d'alta en Seguretat Social, ni podien tenir contracte de treball. Per no tenir NIF, han fet aquesta reforma en la qual inclouen aquesta possibilitat, la del NIF. Tota la resta, pregunti-los a ells per què l'han feta. Perquè també han dit una altra cosa, i és que per a que aquests dos representants dels dos subgrups vagin a la Junta de Portaveus amb veu i vot, és necessari que tots els diputats del grup mixt hi estiguin en aquests subgrups. Nosaltres, si volguéssim jugar, diguem-ne, d'una manera tàctica, hauríem integrat en el nostre subgrup només a 3 diputats. Això és el que permet crear el subgrup, això és el que permet tenir iniciativa legislativa, i tota la resta. Un no s'hauria integrat, en conseqüència, un membre del grup mixt no estaria en cap subgrup i, en conseqüència, el representant de Ciutadans no aniria a la Junta de Portaveus perquè no tindria ni dret, ni a vot, ni a veu. Com que no tenien cap interès en bloquejar a Ciutadans. És un grup polític que ha de tenir, com a tal, tots els drets, i com més millor, que en una democràcia corresponen les diverses opcions polítiques, estigues o no estiguis d'acord amb elles. No hem fet aquesta mena de joc. Però aquesta és la reforma del reglament que ha redactat la mesa formada per CiU, pels socialistes i pel Partit Popular. O sigui, pel que veig o interpreto, considera que aquesta reforma, més que reforma, és una xapussa. Aquesta reforma, com vostè molt bé va escriure fa uns dies, fa
que en el moment de votar, a la Junta de Portaveus, al Parlament no n'hi ha 135 diputats representats i no 142. I també suposa una altra cosa. Per una banda existeix el grup mixt, com vostès saben. El grup mixt existeix, es constitueix, té un portaveu, ho diu expressament, que n'hi ha un grup mixt, precisament perquè n'hi ha un grup mixt i dins d'ell n'hi ha subgrups, i diu la reforma, al si del grup mixt es constitueixen subgrups, doncs aquest grup mixt és un grup. Per altra banda, els subgrups, també diu aquesta reforma, en aquest cas diu la reforma, que tenen totes les mateixes atribucions que tenen els grups parlamentaris. Doncs bé, això vol dir que el grup mixt, en el que Solidaritat té majoria per una banda, i el subgrup de Solidaritat, en el que Solidaritat, evidentment, té majoria per altra banda, són dos grups a efectes de demanar comissions d'investigació o qualsevol iniciativa que requereixi la presència de dos grups del Parlament de Catalunya. Cosa que no crec que estigués en la ment dels redactors, cosa de la qual vam advertir abans de que s'aprovés que això generava aquest efecte. Perquè ara tenim un grup mixt, un subgrup Solidaritat i un subgrup Ciutadans. Nosaltres vam advertir-ho abans, inclús es vam, diguem-ne, oferir a participar en la redacció, seguint el criteri que tingués la mesa sobre aquesta matèria perquè tècnicament estigués ben fet. Doncs el resultat és aquesta mena de, diguem-ne, manca de finezza, que diria Andreotti en el seu moment, tant a l'hora de concebre com a l'hora de redactar textos jurídics. De tota manera, no és un tema gaire important, no pateixin. Era important abans, quan el propòsit inicial de CiU i de la mesa era treure's la capacitat d'iniciativa legislativa. Un cop això, o sigui, un cop no s'ha restringit la capacitat, sinó que s'ha ampliat a Ciutadans, cosa que em sembla perfecte, no tenim res a dir de l'ampliació de drets democràtics dels diputats del Parlament de Catalunya i dels seus grups. Ara del que estem parlant és de petites qüestions tècniques que posen de manifest una cosa, que és la manca de competència política i jurídica en el moment en el qual s'aborda un tema tan important com el reglament del Parlament de Catalunya. Que inicialment també els recordo això, que quan Ciutadans no li agrada la llei, el que fa és canviar-la. I CiU s'hi posa al seu servei per a canviar-la. Sí, però és que, clar, aquí els que tenen majoria i els que han fet això és Convergència i Unió. Dues qüestions molt breus. Una, ja s'ha demanat diversos grups que escriu una ponència per fer una llei de transparència aquí al Parlament. Volia saber si Solidaritat s'hi apunta o no, perquè tinc entès que en l'últim faristol encara no se'ns havia dit res. I després, què en pensen de que no s'apliqui la llei de vegueries aprovada al Parlament a la legislatura passada? En quant al primer cas, vam rebre, igual que tots els grups, una proposta per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, amb un termini molt perentori. Cap grup ha contestat, que nosaltres sabem, i el que estem a l'espera és de veure si efectivament s'obrin converses a efectes de fer conjuntament aquesta llei de transparència. Nosaltres ho portem al programa electoral i presentarem una llei de transparència. De fet, estem en contacte i treballant amb els grups que estan fent la llei de transparència, la reforma de la llei de transparència als Estats Units i la nova llei de transparència a Islàndia, que són els casos més moderns i més oberts que hi ha en el món en l'actualitat, de cara a redactar una llei de transparència per Catalunya. Cosa que aportaríem en el cas de que es fes aquesta ponència, però la proposta d'Esquerra Republicana és molt genèrica i sobretot simplement està enviada per e-mail, no cita per a parlar o veure quins són de què s'hauria de tractar. I a més cap grup, ara com ara, ha contestat positivament. Per tant, estem a l'espera de si això ho fem conjuntament o si cadascú ho fa pel seu compte. Nosaltres, en qualsevol cas, si ningú ho fa, en els terminis raonables de redacció, presentarem una proposició de llei de transparència informativa, de transparència del sector públic, Generalitat i tot el que d'ella depèn al Parlament de Catalunya. En quant a la segona, perdó, era? La declaració de la vicepresidenta del govern de que no hi ha intenció d'aplicar la llei de vegueries. Bé, aquí és que es veu que les lleis, no sé, jo estic una mica sorprès de veure que les lleis aquí es consideren que són com de quita i pon. N'hi ha una llei aprovada, aquesta llei crea tota una sèrie de vegueries, l'obligació
del govern de la Generalitat és aplicar la llei, igual que la de tots els ciutadans, igual que la dels grups parlamentaris, igual que la de la mesa, en fi, no sé si cal reiterar tots els que estem obligats a complir la llei, que és tothom, i per tant a desplegar-la, cosa que vol dir després de les eleccions, si no recordo malament, municipals, és el que s'haurà de canviar de nom a les 4 diputacions perquè es diguin vegueries, perquè aquesta és tota la virtualitat, però sobretot una altra cosa, a promoure la modificació de les lleis espanyoles, la de municipis i províncies, la orgànica del Poder Judicial, la de planta de demarcació, a efectes de que hi hagi a Catalunya no 4 províncies anomenades vegueries en l'actualitat per l'aplicació de la llei després de les eleccions municipals, sinó 7 vegueries en la que, a més, també els avanço que nosaltres presentarem en les properes setmanes 3 lleis en aquesta matèria. Una de creació de la vegueria del Penedès, dins d'aquest marc de vegueries a Catalunya, perquè no n'hi hagin 7 sinó 8, entre elles la del Penedès, i 2 per a que els consells comarcals i les diputacions o vegueries siguin elegits directament pels ciutadans en sufragi universal, i no en segon grau, generant aquestes institucions opaques, clientelars, en les que no se sap què passa a dintre. En el cas dels consells comarcals és una llei simplement per a la Parlament de Catalunya, perquè és competència seva, que l'elecció no sigui de segon grau i per designació digital dels partits, sinó per elecció dels ciutadans, per tant que responguin, és a dir, no pot haver una administració que administra diners i pren decisions i que no respon davant dels electors. I en quant a les diputacions, a efectes d'enviar al Congrés dels Diputats per a fer una excepció per a les diputacions catalanes o vegueries catalanes com les tenen les basques. Les diputacions forals basques, les d'Àlava, Biscaia i Guipúscoa, tenen una excepció en la llei de municipis i províncies espanyola per la qual les seves diputacions, els consellers, els diputats, són elegits per sufragi universal, que són les eleccions a diputacions forals, i que es produeixen al mateix temps que les eleccions municipals. Si això no s'aplica a Catalunya és perquè cap força política a Catalunya ha tingut el mínim interès de que aquestes administracions de segon grau estiguin elegides i, per tant, fiscalitzades pels ciutadans. Allò que es fa a Àlava, Biscaia i Guipúscoa també es pot fer a Catalunya i nosaltres presentarem proposicions de llei en aquesta matèria. Una puntualització només. Vostè ha demanat la dimissió per... és que no sé si ho he agafat bé o tinc el sorpasso, per incompetència, vergonya i desordre. No, la dimissió, i que la dimissió és en la vergonya i deshonor que implica que un govern, al mes d'estar constituït, ja manifesti la seva incapacitat. No dic incompetència, perquè com que no ha fet res, no se'ls pot dir incompetents. Simplement ells manifesten que són incapaços. Incapaços d'impedir el bloqueig de les rodalies per part de Renfe, incapaços de recuperar els 60 milions d'euros que cada dia se'n van a Espanya i no tornen, incapaços d'impedir la baixada de les pensions als pensionistes catalans, incapaços de recuperar els nostres diners perquè no calgui baixar més encara els pressupostos de la sanitat. I incapaços per impedir que les caixes, que és l'última incapacitat manifestada avui, que les caixes d'estalvi catalanes passin a mans de l'oligarquia financera espanyola. Amb tota aquesta enumeració d'incapacitats manifestats per ells mateixos, crec que l'única capacitat que han tingut fins ara és la de nomenar. Que d'això, sí, molts nomenaments. Si a banda de nomenar no són capaços de res més, el seu destí ha de ser la dimissió en la vergonya i el deshonor de ser un govern incapaç de defensar els interessos dels ciutadans, que per això han estat elegits per part del 38% dels ciutadans que els van votar i per part d'aquesta cambra que els va votar donant-los 62 vots a favor del 135. I en la primera volta votant contra aquesta investidura per majoria absoluta. No sé si m'estiraré la canya massa i n'hi haurà algú. Alguna pregunta més? Si no hi ha res més, aniré a treballar als espais que ens ha tocat en aquesta casa, que sàpiguen vostès que l'argot d'aquest edifici s'anomena la morgue. La morgue, sí. Sí, és el que es diuen.